En l'esfera de la loteria hi ha 100.000 boles, cada una amb un número. El més petit que pot ésser, ell és 0, i el més gran, ell és 99.999. Podem dir que la probabilitat de que mos toqui la loteria és de 0,001%. Com ja ho hem arribat? Cassius, avui aprenderàs sé què és la probabilitat i com calcular-la. Era vida és un desfís. Es mates també. Quin és el desfís d'avui? El càlcul de probabilitats. Preparadi en tant entrenament? Benvengudi en Jim Mates! Cassius? Alabens? Ja pots entrar en la sala de flexibilitat. El càlcul de probabilitats mos dits el grad de certitud de que se produïsca un eveniment amb la intervenció de l'azar. La superar els desfís te calerà no deixar arrenc a l'azar. En un experiment aleatori no se pot preveure el resultat per amor que intervengui l'azar. Per exemple, si lançam un dat, no sabem quina de si cares serà. Per contra, en un experiment determinista, jo que podem preveure el resultat, tem que puguem controlar en quines condicions passe. Per exemple, si deixam anar a peira de nau d'un balcó, hauem la certitud que cairà per a força de la gravitat i no demorarà flotant en aire. Vam a veure ara ja un concepte fonamental en càlcul de probabilitats, l'espai mostrau. L'espai mostrau mos indica l'ensemble de resultats possibles i se'ls primís amb la lletra omega. Lançam en aire un dat de 6 cares. Mos pot ésser un 1, un 2, un 3, un 4, un 5 o un 6. Hagués l'espai mostrau el conjunt de tots els resultats possibles. Omega és igual a 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja un concepte important en càlcul de probabilitats és l'esveniment. Un eveniment és un dels resultats possibles o un ensemble de resultats possibles laguens d'un experiment aleatori. En d'altres paraules, podríem dir que un eveniment és un ensemble de l'espai mostrau. Per exemple, les probabilitats de treure un nombre escàs en la tirada d'un dat convencional. Espai mostrau, omega igual a 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eveniment, nombre escàs, 1, 3, 5. Hi ha dos tipus d'eveniments, l'elementari i el compausat. L'esveniment pot ser elementari si que hi ha un resultat, com per exemple que en un dat gesqui un 4. O pot ser compausat, s'ha dus o més resultats possibles, com per exemple que en un dat gesqui un nombre més gran que 4. I parlam d'eveniment impossible quan no pot passar jamés. Per exemple, la probabilitat de treure un weight en un dat convencional de 6 cares és 0. Un eveniment impossible per amor que aquest element no existís en l'espai mostrau. Per contra, un eveniment segur és aquest que es passarà tot temps per amor que coincidís amb l'espai mostrau. A tau, quan tiram un dat de 6 cares, mos pot gestir un nombre igual o inferior a 6. Doncs, l'esveniment que gesqui un nombre de 1 a 6 en tirat dat és un eveniment segur. Mos pot gestir un 1, un 2, un 3, un 4, un 5, un 6. Més jamés mos serà un 7 o un 8. Cassius, ja pots passar a la sala de cardio. Si t'esforces, amendriràs la probabilitat d'enganyar-te. Ara aprenderem la regla de la plaça, que serveix a calcular la probabilitat d'un element compausat. La probabilitat d'un element compausat és igual al nombre de resultats favorables a l'esveniment dividit entre el nombre de resultats possibles. Per exemple, en un dat de 6 cares, la probabilitat de treure un nombre escàs la calculam a tau. Primer, determinem els resultats favorables. En cas d'un dat de 6 cares, els resultats escassi possibles són el 1, 3 i 5. En total, 3 resultats favorables de 6 possibles. A que exprimim a tau. Probabilitat de nombre escàs és igual a resultats favorables partit per resultats possibles, és a dir, igual a 3 partit per 6. Si simplificam la fracció mos demura un miei. La probabilitat és de 0,5. Si multiplicam el resultat per 100, obtiem el percentatge de probabilitats, que en aquest cas és del 50%. Atenció, que la fórmula de la plaça són que serveix quan tots els esdeveniments elementaris han la mateixa probabilitat de GS. Se dit que són equiprobables. En cas de dat, cada cara ha una probabilitat i partit per 6. Més què passaria si el dat sigués traucat i una cara o més possibilitats de GS? Això et veurem a la seguida. Cassius, te demure la sala de tonificació. Un senyal més de concentració i m'estrecheràs el càlcul de probabilitats. Autaplar els esdeveniments que no siguin equiprobables.
Imaginam que gesem de casa. Quan travessam el carrer, podem arribar sencers en llaute costat del carrer o mos fotem ventir en cotxe. Tots els esdeveniments tenen la mateixa probabilitat? No. En principi, si travessam amb prudència i seguim els consells de seguretat viària, sembla improbable que mos investisque en cotxe, no? No hi ha d'un que és la mateixa probabilitat que passi a causa o llauta. Això mos ha pensar que tots estem, abans d'emplegar la fórmula de la plaça, mos cau assegurar de que els esdeveniments siguen equiprobables i si no hi ha tau, mos cau estar atenti i a cuidar el razonament. Vam a veure com ser. Imaginem que un dat és traucat. D'en plus de força tirades, hem establit que les probabilitats de que gesque cada cara són les següents. Observam que la probabilitat tostem un nombre entre 0, que és un esdeveniment impossible, i 1, que és un esdeveniment segur. Vedem també que la suma de totes les probabilitats elementàries tostem 1. Sabent acrò, a quin nombre jugaries? A que hagi la probabilitat més nauta, no? O sigui, at si és. E si voléssim saber quina era la probabilitat d'obtenir un nombre múltiple de 3 en dat trucat? Els múltiples de 3 són el 3 i el si és. Si els resultats haguessin estat equiprobables, hauríem operat amb la fórmula de la plaça i hauríem pres dos casos favorables, que gesqui un 3 i que gesqui un si és d'un total de 6 possibilitats. I a dir de un partit per si és més un partit per si és que llegau a dos partits per si és. Més atenció, també del traucat, això no podem, però amor que cada resultat hi ha probabilitat diferent. Els resultats no són pas equiprobables. Què mos cau, doncs? Són que mos cau seguir la mateixa lògica és sumar la probabilitat de cada esdeveniment elementari. A tau, en aquest cas, sumarem la probabilitat que gesqui un 3, que és 2 partit per 21, i la probabilitat de que gesqui un 6, que és 6 partit per 21. En total, vedem que hi ha la probabilitat de 8 partit per 21, que en l'atzat dat trucat mos gesque un nombre múltiple de 3. Cassius sembla que ja és preparat en tot combat final. En una classe de 24 escolars, 16 en els uells marrons, 6 en els uells verdi i 2 en els uells blues. Quina probabilitat hi ha de que una persona escolluda de l'azar hagi els uells verdi? A. 6 partit per 24. B. 3 partit per 24. C. 12 partit per 24. I la responsa és... Era... Pr'amor que en tot seguir la regla de la plaça dividim els casos favorables si és entre els casos possibles, 24. En Gimmates seguiràs augmentant les probabilitats de succés matemàtic. Benetat Supercampus!